de la copa també. Mira que fer-me anar amb aquest mono, amb la calor que fa. Onades de calor, tu. Què és això? Què és el mojito aquest que esteu preparant per aquest estiu? Es pot provar o... sí? Ah, doncs no et diré que no, eh? La calor que fa. Hi heu posat menta també? Ah, bueno, és tot un mojito, sí, sí. No, quins aromes, del vermut. Però va. Quina poca gràcia que tinc, però hi ha aquestes coses. Vaig remenant. A veure què tal està. Ui, està bé, està molt bé. Bé. Jo crec que triomfareu, Jo diria que sí, Jo diria que l'heu clavat, Sí, sí. Bueno, res. Els que esteu veient aquest vídeo, tal com us vam dir a l'altre vídeo, que els divendres i dissabtes la liarem grossa enguany aquí fora al celler, doncs que sapigueu que a més si veniu podreu provar aquest mojito que està espectacular, Jo per si de cas me l'emporto, l'acabo de provar, no fos cas que aquestes coses sempre milloren, com més... I no res, tu, ja ho sabeu, doncs, vosaltres mateixos.